Des de fa temps, el debat sobre la lactància materna s'ha convertit en un mal de cap de molts pares i mares. Donar el pit és la millor opció per alimentar els nostres fills? Quins beneficis aporta? El millor pel nadó és també el millor per la mare? Si voleu saber la resposta de totes aquestes preguntes, quedeu-vos amb nosaltres. Escollir entre la lactància materna o artificial és una de les primeres decisions que han de prendre els pares i mares un cop ha nascut el seu fill. Actualment, moltes organitzacions coincideixen en reconèixer que donar el pit aporta nombrosos beneficis tant al nadó com a la mare i aposten per aquesta opció. No obstant això, també pot passar que hi hagi dones que no puguin o no vulguin amamantar els seus fills. Sigui quin sigui el vostre cas, segur que l'opinió de la Cristina Pérez, llevadora i referent de l'Hospital Nostra Senyora Meritxell, us serà molt útil a l'hora de prendre una decisió. Començaré dient que el primer producte que genera el pit un cop el nadó l'estimula és el calostre, i aquest calostre és un líquid que està ple de proteïnes, ple de vitamines, ple d'anticossos que traspassa la mare al fill. Un cop ja hi ha la llet instaurada, és un tipus de llet la que generem les dones, que es digereix molt fàcilment. Llavors fa que els nadons tinguin menys problemes digestius. Gairebé tots els nens passen per algun còlic, i és mals de panxa que tenen, i que amb la lactància materna, al facilitar aquesta digestió, reduïm la seva incidència. Un altre benefici, sens dubte, és el vincle matern, que no dic que amb la lactància artificial no es tingui, perquè està igual, perquè el vincle es crea sempre entre mare i fill, sigui amb la lactància que sigui, però sí que és veritat que amb la lactància materna el vincle és més estret de cara al contacte físic que hi ha de mare a fill, i això a la llarga afavoreix que aquest nen tingui més seguretat i una autoestima més elevada. Molt important, per exemple, seria que tenim l'aliment disponible en tot moment i a tota hora, i sempre a la temperatura adequada, amb la qual ens hem d'oblidar de preparar, o si cremarà o si no cremarà. És un aliment que està disponible, i com a últim i colofon és que és gratis, que no té cap cosa addicional, no? La llet sempre la tenim a sobre, l'hem de comprar, amb la qual és un dels beneficis. Doncs ja ho sabeu, la llet materna ajuda a que el vostre nadó faci la digestió més fàcilment. L'estareu protegint de possibles malalties i el podreu alimentar en qualsevol lloc i moment. Això és tot. Fins la propera. Fundació Crèdit Andorrà, al servei de les persones.